Durant 2 intensos anys hem tingut a una persona entregada en cos i ànima per representar les nostres arrels i l'essència d'una València daurada, per la seva història i una volta única al món. Avui, Esther, en el teu últim acte, tinc el gran honor de ser jo, el teu president, però ante tot el teu amic, qui t'anomena per última vegada com la nostra màxima representant. I dir-te que cada pas que dones fins a l'escenari recordes tots i cada un dels moments especials viscuts. Veu-lo i disfruta, pues el teu regnat per sempre queda allà, viu en els nostres cors i en el de tots els valencians. Valencians i forasters, alcem-nos per a rebre a nostra màxima representant, la reina de l'Hort de València 2016-2017, la senyoreta Esther Vicent i Sanchís. Però també hi ha somnis que arriben al seu fi. No volem que això et faci posar-te trista, Esther. Somriu. I anem a posar tots junts la vista al passat, a un passat proper, i que també hem estat somiant de tu. Durant 2 anys has pogut disfrutar de les festes valencianes de la manera més especial, representant a l'Horta de València sent la nostra reina. Esther, ha arribat el dia que mai volíem que arribara. Avui toca dir adeu a 2 magnífics i intensos anys, plens de vivències úniques, alegries, balls, rises i tants moments bonics viscuts junt a tu. Avui és que més et volem, hem volgut dedicar-te aquestes paraules. Esther, durant 2 anys, has lluït com una autèntica reina. Allà on has anat, despirant en el teu somriure. Has contagiat a la gent de la teua valenciana i gràcia portant. No fa falta parlar de la teua elegància, no fa falta parlar del teu permanent somriure, pues a tots ens queda constància de que ha representat a l'Horta de València en tot orgull i dignitat i una valenciana com tu sent per la seva terra. Esther, el teu nom ja forma part de la història de València i així es queda, escrit en lletres d'or, en el llibre dels nostres més feliços records. Espero que mai oblides, durant estos 2 anys desnats, has guanyat un xicotet espai en el cor de molts valencians i permaneixeran obert a tu per sempre. No oblides mai res de lo viscut d'enguany, res de totes les coses boniques viscudes, i així sempre el recordaràs, que el teu somni, Esther, es feu realitat. Ara sí, només mos queda donar-te les gràcies de tot cor, dir-te que continues somiant, i recorda que ja per sempre eres i seràs Esther Vicent i Sanchís, la reina de l'Horta de València 2016 i 2017.
Esther, no estigues trista, no estigues trista. Sentiste orgullosa de tot el que ha representat, un privilegi únic i diferent que qualsevol valenciana voldria ostentar, ser la màxima ambaixadora de l'horta més rica i bonica del món. Això ja és per sempre per a tu, i ningú ni res te ho podrà llevar. Despedim, com han despedit amb un aplaudiment més fort encara, a Esther, Vicent i Sanchís. Senyores i senyors, molt bona vesprada. I benvinguts. I com a començament d'este acte solemne d'exaltació i presentació de la Reina de l'Horta de València 2018, tenim el gust de presentar-vos a l'agrupació musical del barri Sant Isidre de València, junt al grup de danses Santa Bàrbara, que ens van oferir un concert de música valenciana, acompanyats per la gran veu del solista Raúl Rubio. En nom de l'Associació Cultural L'Horta, vos donem les gràcies per la vostra participació en les festes i tradicions valencianes, i en especial en este acte. Fent extensiu els agraïments cap a l'Ajuntament, a Llorenç Josep, que estan per ací al nostre costat, d'Alfara del Patriarca, per la seva col·laboració i tracte excepcional per cedir-nos el Teatre Municipal d'esta localitat de l'Horta per a celebrar tan important i assenyalat acte. Desitgem que disfruten de la música i la veu de la nostra terra, que oferim a continuació.
Esperantes nostres flors, València riu, per la senda de les flors i a l'estiu. Creua el carrer la xicalla, replegant els trastos a la falla, de la tradició d'esta cançó. I una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep del Priorat i van juntant els veïns, es van donant la buida del porxo. Hi ha una estoreta velleta pa la falla de Sant Josep i en una estrella del montó sona el compàs d'esta cançó. Per les cares de la gent tot és content. Xiqueta meva, del carrer desflamat,
magnífica interpretación del exceso musical de parte de la agrupación musical de San Isidre, como no, el solista Raúl Rubio y el grupo de danses Santa Bárbara. Enhorabuena. Passeu, que us aplaudíssim. Deixeu l'escenari. València, rica en música, balls, veus. Enhorabuena. Moltíssimes gràcies. I ara anem a fer un breu descans i continuem en l'exaltació de la nostra reina, la reina de l'Horta 2018. Un breu descans.